temes importants per nosaltres, com és una reunió amb les associacions de la tercera edat. Trobam que bueno, ells han patit molt de prop aquesta pandèmia i ara els han de corregir i els han de fer forts perquè són un pilar fonamental per a una estructura de poble com són nosaltres, és hora d'engrescar-se en noves activitats d'enguany. Dia 4 se tornaran a implantar aquestes activitats que se venien fent, moltes d'elles de forma telemàtica fins fa poc, i bueno, era una mica pues, posar-nos en contacte amb elles per escoltar-les i, com ja us he dit, per donar-li forces, perquè són les executives i són pilars fonamentals. I després, per bueno, la presidenta, hem fet un anàlisi de lo que ha estat aquesta temporada o està sent aquesta temporada turística a la nostra zona, perquè bueno, no la donem per conclòs encara, perquè fins dia 31 d'octubre moltes de les instal·lacions hoteleres i oferta complementària estan obertes. Després pues, no, pues, no ens hem reunit en la posició, que també li han pogut donar trasllat de temes importants per nosaltres, per el municipi i per ells. I torno a repetir, insistes, agrair aquestes visites que per nosaltres per fer poble i per ser els ciutadans de Son Cervera, de Clamilló, de Clavona, dels Costes Pins, són fonamentals. Tornem a la normalitat, com bé segur el Consell de Govern està aprovant o ha aprovat ja el retorn, encara una passa important cap al retorn de la normalitat en la flexibilització de mesures, i per tant és un moment ja de també poder comunicar a la població, com en aquest cas a la gent gran, que ja tornem a la normalitat, que poden reemprendre les activitats, els balls, la normalitat que és necessari. En quant a la gent gran, teníem interès en veure'ls perquè és un dels col·lectius que més ha patit la pandèmia, que més aturat ha quedat, que més ha patit també seqüeles, per no dir emocionals, psicològiques, i per tant des del Consell Insular estem fent un pla de reactiva, li deien reactiva, perquè des del diferent departament, des d'esport, des de servei social, des de gent gran, poder-los ajudar a reactivar i tornar a la normalitat, que és molt necessari, i tornar a posar en valor el paper i la feina que fan els clubs i associacions de tercera edat per reactivar també la gent gran, que d'any que ho ha passat malament, però que és molt necessari que es torni a activar-se, i el paper que fa dins el seu col·lectiu de mantenir-se actius i amb un envelliment actiu, per això des del Consell ho volíem estar a prop. Com deia també la Valdesa, hem valorat un poc com està anant la temporada, les possibilitats i la feina que s'està fent per allargar la temporada. Aquí el municipi, igual que la resta de zona, estan apostant molt per turisme esportiu i també per turisme cultural. Són dos bons segments per allargar temporada, i des del Consell també tenen tot el nostre suport i també farem feina en la comarca i també en l'Ajuntament de Son Cervera amb els fons Next Generation, perquè també hi hagi estratègies i projectes per poder invertir en aquests segments en aquesta zona, no? I poder també no només ara reactivar i allargar temporada, sinó també que ara en el futur apostar per la zona, en aquests segments, en aquesta zona a nivell turístic, i també pues, ajudar a desenvolupar aquesta zona. El senyor Enns, aviat se compliran 3 anys de la torrentada i hi ha crítiques de que no hagin començat encara les obres per posar remei en aquells 14 punts negres que se van detectar. Es demanar dir per què no s'ha pogut començar encara, una mica quina situació està en els tràmits. Bé, el primer de tot que hem de dir és que la situació urbanística o la situació de geografia on està Sant Llorenç, sabem que està en una zona inundable i és una zona complicada de poder arreglar amb una sèrie d'actuacions. És veritat que el municipi va fer una proposta, va agafar iniciativa i la va traslladar al Consell Insular i hem anat analitzant els diferents punts que ens van proposar. En algun punt ja hem actuat, és de més ràpida actuació, hi ha uns de 9 punts que s'han fet actuacions en diferents llocs. Llavors, el complicat, el complex són els ponts, no? Els ponts sobretot és de la via de circulació, on se va negar i on va passar tot el punt més negre. Aquest és un punt complex d'arreglar. Evidentment, la voluntat del Consell, sempre ho he dit jo, i ho ha dit el conseller, és arreglar, eixamplar aquest pont. Però no ho podem fer tots sols, necessitàvem les autoritzacions de recursos hídrics, de la Conselleria de Medi Ambient. El projecte que ha fet el Consell ja ha anat a Medi Ambient, de recursos hídrics, ara ha tornat amb una sèrie d'eficiències que no són poques, perquè és un tema complex, com he dit, i és el que està analitzant el departament. Per tant, no són projectes que jo entenc, no? Que la població està preocupada, que vol dir que això s'arreglés d'un dia per l'altre, però no són situacions que s'arreglin o obres que s'arreglin d'un dia per l'altre. Avui surt també un informe del Tribunal Consultiu, del Consell Consultiu sobre una demanda d'una família. Ho diu, la torrentera era inevitable. És vera que podem actuar, podem eixamplar el pont, podem fer desviar el torrent, que això és molt més complex i no s'ha de previst en aquest moment, però és un tema que també se n'ha parlat. Hem de fer tot allò que puguem, evidentment. També hem de fer altres accions, com acostumar a la població, que quan ve un perill
poder actuar i conscienciar-nos i actuar abans. Metrologia, OEMET també ha de fer inversions perquè aquestes danes quan venen a vegades venen sense avisar o són més que avisar, sense avisar que no són, són difícils de tant ser mecanismes que hi ha, per tant, hi hem de fer feina a totes les administracions per aquestes, o a totes les institucions per aquestes situacions. Però tornant en el pont, el projecte està revisant-se per el Departament de Carreteres i ho hem de fer conjuntament amb recursos. I sempre ho hem dit que era un projecte prou complex que necessitàvem l'autorització i amb això s'està fent feina. Entenc que se demanda, però també els hi he de dir que no t'hauran de fer-hi feina. Se sap quan podrien... No puc assegurar, perquè confiàvem, quan vam fer el projecte, que seria més ràpid, quan ha de ter recursos hídrics, hi ha tota una sèrie de temes a considerar que són també difícils o complexes de resoldre, però que s'hi està fent feina. En quant a la carretera d'Espolvell, se té prohibit començar les obres aviat, ja que està licitada? Bueno, aquesta carretera ara no està licitada, en el seu moment va, bueno, vull dir, l'oposició i l'equip de govern m'ha traslladat la inquietud i la preocupació. Hi ha diferents actuacions que se poden fer, una és un tema de senyalització a un punt concret que crec que se pot arreglar de forma més ràpida i l'altre és eixamplar, allà on hi van trobar les troballes romanes, que a més té un impacte damunt un torrent, per tant aquí també és una situació que s'ha d'analitzar més en deteniment. Jo l'únic que puc dir és que estudiarem la situació, que és un projecte que ve de molt enrere i que ha tingut diferents fases i diferents moments i per algun moment, per alguna raó no s'ha tirat endavant, però que jo ho analitzaré i llavors sí que per poc que puguem, evidentment, el Consell ho arreglarà. Per tant, ara mateix no hi ha cap projecte redactat o amb licitació? En aquest moment sí que hi ha hagut diferents projectes o hi ha hagut diferents propostes de projectes, però en aquest moment en licitació no hi ha un projecte, és veritat. Sí que s'ha fet actuacions d'asfaltar algunes zones, però sí que s'ha de revisar en totalitat aquest projecte, que també serà un projecte que haurà de ser avalat per patrimoni, per les troballes, per medi ambient, per tant mirarem com se pot fer. De totes maneres, del que m'han demanat, hi ha un punt de senyalització per una cruïlla, per un accés, que és un punt d'inseguretat, això se pot arreglar de forma immediata. De forma immediata, vull dir, això sí que ho podem arreglar més aviat. Tant la presidenta com jo hem vingut també a explicar a les entitats de tercera edat de Son Cervera i de Carmilló aquelles activitats que de forma extraordinària el Consell vol posar en marxa durant aquest curs per donar suport en aquesta tasca extraordinària que fan els clubs. Sabeu que han tret el Gaudeix Sènior, que ha estat un èxit, que permet a la gent major de 60 anys poder accedir en aquestes estades de dos dies a hotels de les nostres illes. S'haurà de fer un sorteig perquè la demanda ha estat extraordinària, la qual cosa mos diu que farem noves edicions a partir del mes de febrer. També, d'altra banda, posam en marxa activitats des del Departament d'Esports del Consell per poder dur a terme accions juntament i en col·laboració amb els ajuntaments de reactivació física, de posar-se un poc en forma totes aquelles persones majors que durant tant de mesos han hagut d'estar aturades. També accions de suport psicològic des de dimarts. Som conscients de que l'impacte en moltes persones majors a nivell psicològic ha estat gran i per tant posam a disposició el que és tractaments psicològics específics per a aquelles persones que pitjor ho han passat. Així com reactivar tots els tallers de memòria, d'accions, d'activitats cognitives perquè tota la gent gran pugui estar el més activa possible. Finalment, se tracta d'estar de vora dels clubs, que són una xarxa d'activació de tota la població més gran, imprescindible, ho era abans de la pandèmia i ara ho són encara més. Hi ha qualque club que s'hagi quedat pel camí durant aquest temps, que ja no torni a obrir? Hi ha clubs que han tingut dificultats amb les juntes directives, perquè malauradament alguns dels socis més actius han mort i han estat víctimes d'aquesta pandèmia que, com sabem, en la gent gran s'ha cebat d'una manera especial i estem fent tot el possible per tornar, no?, a engrescar en aquelles persones del club per agafar, no?, el testimoni i poder continuar. Però he de dir que la gran majoria de clubs estan amb moltes ganes de tornar a posar-se actius, que la gent sòcia dels clubs tenen moltes ganes de tornar a fer aquelles activitats que feien que se trobassin espais i que poguessin gaudir, no?, d'aquesta companyia que per ells és tan i tan important. Molt bé.